El temple d'Abu Simbel, excavat en la roca i situat sobre el Nil, prop de la frontera amb Sudan, destaca per la riquesa escultòrica de la seva porta d'accés, que substitueix el tradicional piló d'entrada dels temples egipcis, de manera que temple i rei es fonen en una sola cosa. Sobre un podi monumental, les quatre figures sedents del faraó Ramsès II han estat tallades directament de la roca amb pedra sorrenca i assoleixen uns 20 metres d'alçada. Expressen la idea del rei jove i transmeten autoritat, serenor, deïtat i espiritualitat, qualitats destinades a destacar l'ego del faraó. Entre les cames del rei s'observen petites figures que es corresponen als seus familiars. Al centre, sobre la porta i dins d'una fornícula, hi ha el déu del sol Re Harakhti, fusió dels reis Horus i Re. A l'esquerra, ajupida, hi ha l'estàtua de Maat, deessa de la justícia. I a mà dreta, un bastó en cap de gos, anomenat Usser. A banda i banda de Re Harakhti, Ramsès II, perfilat en baix en relleu i en posició d'adorar el déu que exhibeix els mateixos atributs que el nom de l'entronització del faraó, Usser-Maat-Re, es presenta de manera que es venera a ell mateix. Per sobre d'aquesta escena, un fris amb cinocèfals adorant el sol tanca a la manera d'una cornisa aquesta portalada monumental destinada a situar Ramsès entre els déus.